Sí, evidentment, l'equip l'altre dia acaba el partit i estem fotuts, però és veritat que hi ha un missatge que els hi vaig dir a l'equip que crec que és fonamental, que és el dia de l'Espanyol guanyem, no estem gaire bé, però no som els millors aquell dia, i ara perdem dos partits que hem estat amb bones sensacions i no som els pitjors, per això. Estem en una situació que ojalà poguéssim estar a quarts, però no és la situació, estem novens. Podríem estar a sota de la classificació i no ho és. Llavors, el meu missatge és el moment d'estar junts, de fer pinya, d'estar junts, de creure en aquest estil de joc valent que hem fet aquests dos últims partits, encara que no hem sabut tancar el final del partit, però sí que és cert que crec que l'equip ha proposat moltíssimes més coses i és el moment d'estar junts. L'afició, que la trobem moltíssim a faltar, és veritat que moltes vegades puc veure que la gent té la sensació que és l'any una mica que costa més, però he de recordar que portem 4 mesos treballant fort. Hi ha equips que són bons però porten un any i mig, 2 anys, nosaltres no. 4 mesos, equip nou, hi ha un bon vestuari. I jo crec que la gent és el moment d'estar junts, equip, afició, encara que estan tan junts, que els trobem a prop, que estiguin amb nosaltres, que si tenim les possibilitats que tenim de complir un objectiu, tothom vol fer playoff, evidentment, però el primer és el missatge d'humilitat de sempre, de som al Girona, intentem salvar la categoria el més abans possible i a partir d'aquí anem a crear aquesta sensació de que aquest equip pot arribar al final amb opcions. Aquest és el meu missatge i asseguro que dintre del vestuari tenim aquest concepte i aquest objectiu, però ara és el moment de seguir junts, d'estar preparats i d'intentar, pues, el que deia abans, si no podem guanyar el que hem guanyat en 88 minuts, fer-ho, no perdre, perquè és el moment d'estar junts. Sí, nosaltres tenim superclar que hem de guanyar o hem d'intentar anar a guanyar cada partit, sigui fora o a casa. Ara anem contra un rival que està en la mateixa situació que nosaltres. Llavors, anem a guanyar, evidentment, que no ho dubti ningú. Però és un moment, com he dit alguna vegada, és si aquests dos partits que hem jugat bé, però malauradament hem perdut, haguéssim empatat, estaríem a 3 o 4 punts, perquè el Leganés era un equip directe. Llavors, hem d'intentar guanyar, però si no es pot guanyar, no perdre, això està claríssim. I aquí entra una mica el que estic dient, que ningú vagi més enllà, que no pensem tots, junts, afició, equip, tothom, que no pensem en el final, quin és l'objectiu final. Sí, tothom tenim un objectiu, evidentment, però anem partit a partit, perquè és el que ens donarà el dia a dia. Siguem humils, en el sentit de que estem acostumats a que sempre aquest Girona està dalt, està dalt, està dalt, però estem en una situació de Covid, situació que dintre del vestidor que hi ha és molt difícil que sigui com un altre any. Per què? Perquè no hi ha sopars, no podem fer activitats de grup. Llavors, tot això ens ha de servir per ser més forts, anar partit a partit i no pensar més enllà. Anar aquí, que és la nostra idea i el nostre objectiu.